les dones als mitjans de comunicació som invisibles, som menys tingudes, apareixem en rols poc diversos, el que fa que apareixem de forma estereotipada. Moltes gràcies per estar aquí avui, benvingudes al primer debat directe, que esperem que sigui el primer de molts. Aviam, els mitjans de comunicació són constructors de significats i sobretot s'han construït a partir d'una visió androcèntrica i etnocèntrica. Òbviament és el periodisme sexista perquè el món és sexista i androcèntric, llavors, òbviament, el periodisme sexista. Veiem el sexisme quan s'invisibilitzen l'especificitat de les dones, quan es parla d'una agressió i sovint la perspectiva és totalment paternalista i victimista. Som invisibles en el contingut, però som hipervisibles a les imatges. Jo, com a simple espectadora de notícies, veig molt poca diversitat corporal, diguem-ne. No? Com més dones, menys diversitat corporal. Jo no m'atreveixo a preguntar a les noies d'informatius: no teniu fred? Perquè clar que tenen fred, estic segura que tenen fred, però no és a elles a les que he de qüestionar. No? En tot cas, hauria d'anar als seus jefes, que són tots tios segurament, i dir: no us fa vergonya? Això no només passa en els mitjans convencionals, també passa en alguns tipus de formats inspirats en els mitjans convencionals que surten des de mitjans o programes pretesament alternatius, no? Que el rol que tenen les dones allà és el de busto parlante, no? I el rol estrella és el rol de víctimes. Les dones del sud són un recurs. Que no saps què posar a la foto? Doncs una dona indígena amb el bebè, això significa pobresa al món. Manca de drets humans, el burca. Amb els temes de Palestina, que sempre la majoria, no, de peces, doncs veus la dona amb el vel, plorant, no, el drama, o la dona asseguda, no, amb la casa en runes, no, per una demolició, i ella mirant passiva això que ha passat quan les dones són un subjecte superactiu de la lluita per Palestina. Tu no pots estar parlant de violència masclista sense haver-te format, o tu no pots parlar, per exemple, sobre, no pots escriure, no pots parlar, no pots construir un relat informatiu sobre treball domèstic o treball sexual sense tenir una mínima formació o com a mínim haver-te documentat. El tema de no tenir experts ni expertes en determinades qüestions, doncs també és un problema global, perquè la precarietat de les redaccions ara mateix fa que tothom faci el que pot, quan pot, de la manera que pot, i efectivament això afecta la qualitat de la informació. Llavors, en aquest sentit, aquesta és una batalla compartida. Una de les coses que em cabreja bastant és que es parli de que, o sigui, com la idea aquesta de que la comunicació amb perspectiva de gènere és parlar només de coses que ens passen a les dones o només parlar de violència masclista, perquè això no és veritat. O sigui, per mi la comunicació amb perspectiva de gènere és una comunicació, i la informació amb perspectiva de gènere és una informació que té en compte les desigualtats estructurals que estructuren el món per entendre la realitat. I això inclou perspectiva de gènere, classe i ètnia. El meu motiu més fort per estar en contra del desdoblament, a part de que és un cunyàs llegir un text desdoblat i que és impossible fer-ho de manera coherent, és perquè està reforçant el binarisme de gènere precisament i està reforçant el sistema. I per mi la solució òptima seria crear un gènere nou, un gènere lingüístic, vull dir, no humà. Després hi ha una realitat, que és que el binarisme i les condicions materials d'existència marcades, entre altres coses, pel gènere, i és. Llavors jo penso que és important visibilitzar i anomenar en femení determinades realitats molt marcades per la presència i per les condicions del viure amb cos de dona i viure amb condicions materials de dona. I la batalla forta i de sentit és la batalla de l'estructura dels continguts i dels temes. Llavors, si la directa parla en femení, però com jo crec que ha passat en algun moment quan parlem de vagues de treballadors i volem donar suport a la classe obrera, Panrico i Valeo, que són tios, tenen tota l'atenció, tenen molt més seguiment que la vaga de les senyores netejadores de no sé on, per mi aquest és el tema. Jo personalment em sento més còmoda amb el femení genèric per visibilitzar, doncs, com un posicionament polític, però vull dir, no, em sembla també que és un tema de transformació social.